Hola, em dic Urquinus i visc en un delfinari del zoo de Tenerife. Soc un cetaci i tinc 8 anys. Fa 4 anys vivia a Alaska amb la meva família. Junts sortíem a fer llargs recorreguts per l'oceà Pacífic, arribant a nedar 150 quilòmetres al dia a profunditats de 260 metres. Menjàvem tot el peix que volíem i ens en teníem d'allò més bé. Fins que un dia uns pescadors van arribar amb les seves xarxes per voler-nos capturar. Com que era la més petita del grup i nedava menys de pressa, no vaig poder fugir i els pescadors em van capturar mentre la meva mare no podia fer res per salvar-me. Em van portar milers de quilòmetres lluny fins a l'illa de Tenerife. Allà em van portar al zoo i em van posar dins d'una diminuta piscina que es va convertir en la meva presó. Al delfinari no puc nedar en línia recta i només puc donar voltes i més voltes. I això fa que la meva aleta caudal mica en mica es vagi doblegant. També menjo peix congelat i mort, i com que això provoca problemes en la meva salut, fa que m'hagin de donar vitamines. Ja fa 4 anys que visc al delfinari. Cada dia em desperto mirant el mar a través de les parets de vidre i intento escapar-me. Però em vaig donant cops de cap contra les parets i em faig ferides a les dents intentant arrossegar les reixes que m'empresonen. A les 12 del migdia i a les 4 de la tarda és el moment de sortir a una piscina una mica més gran per fer un espectacle de circ, perquè els nens i nenes em puguin venir a veure amb les seves famílies i s'ho passin bé. Ens fan passar per dins d'un aro. Els nens i nenes pensen que ens divertim i ho passem bé, però en realitat patim estrès i depressió. Trobo molt a faltar la meva família i espero que un dia les famílies del zoo coneguin la nostra vida i no vulguin veure més espectacles amb orques i dofins en captivitat. Somio que un dia deixaré de ser una orca en captivitat per convertir-me en un cetaci en llibertat. Segur que aquest dia arribarà.